calculo que deu fer uns 8 anys. Medites aquí només al dojo, també a casa? Vinc aquí al dojo 2 cops per setmana i a casa no ben bé cada dia, però almenys 4 cops per setmana, sí. Jo vaig venir al dojo perquè buscava un lloc on meditar que em donés una continuïtat, que tingués molta possibilitat de qualsevol hora, pogués venir sovint i tingués un grup que m'arrelés, perquè si no a casa sé ben bé per pràctica que és impossible, al final acabes deixant-ho. I el que m'ha portat és que jo, que sóc nerviosa, és com que vaig més centrada, estic més tranquil·la, més relaxada, i és també que veus el món d'una altra manera. És com quan encens un llum d'aquests de baix consum, que primer il·lumina poc i després, a poc, vas veient més, la llum més intensa, i és així, el món el vas veient cada cop amb més colors, amb més intensitat, i veus més les teves reaccions, les dels altres, totes les relacions, tot ho veus diferent. I és molt enriquidor. Llavors t'has sorprès més del que t'esperaves, no?, la pràctica de la meditació? No sabria dir-te, no sé què m'esperava, però el resultat és perfecte, molt bé. Quan vens per primer cop al dojo, primer impressiona una mica veure tothom, molta gent vestida de negre, d'aquesta manera, i a mi també em va passar. I primer portava el meu pantaló negre, la meva samarreta negra, sempre ens diuen que portem roba còmoda i roba fosca. I de seguida vaig pensar que la de roba fosca era per evitar que cap individualitat es sobresortís massa, que també és part de la pràctica, en realitat. I no sé, un dia vaig provar-me el quimono i vaig veure que era molt més còmode per la postura de meditació i que, a més, realment reforçava aquesta idea d'uniformitat de tots. I des d'aleshores, així. Doncs moltes gràcies pel teu testimoni. A tu.